poble de l'alegria. El poble de l'amistat. El poble de la generositat. Tots vivíem feliços per una vegada la bruixa de Brussel va visitar els 3 pobles. Van inventar un malefici per desapareguer la felicitat dels pobles. No pot ser, en aquest poble som massa feliços. Farem un malefici perquè estigui tristos. Sí! Ja, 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 ja. Que desaparegui la felicitat. Ja, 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 ja. La bruixa de Brussel va esperar apagats per estar el seu benefici al poble de l'alegria. Ara vindrà el poble de l'alegria. Ja, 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 ja. Tras, que desapareixi l'alegria. Ja, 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 ja. ¿Qué ens passa? Oh, estem molt tristos. Les bruixes i els bruixots ja estaven preparats per fer el malefici al poble de l'amistat. Ara vindrà el poble de l'amistat. Ja, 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 ja. L'últim poble en arribar al bosc màgic va ser el poble de la generositat. Ara vindrà el poble de la generositat! Ja, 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 Tras, que la generositat desapareixerà. Ja, ja, ja. ¿Qué nos pasa? Ya no quiero hablar de la vida, por favor. Les bruixes i els bruixots van sortir molt contents per celebrar la seva victòria. A la nostra cova podem tornar. Hem acabat amb la felicitat. Ja, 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 ja. El poble de l'alegria, de l'amistat i de la generositat estaven molt tristos perquè havien perdut la seva felicitat. Per buscar una solució, les persones més sàvies es van reunir al bosc a veure el que van decidir. Què ens passa? Com podem recuperar la felicitat del nostre poble? De sobte van aparèixer unes pares i uns fullets. Es van apropar als del saber i els van dir, molt impacients. Hem vingut a ajudar-vos. Oh, bones pares! Oh, uns fullets! Unes bruixes i uns bruixos us han llançat un malefici. Què podem fer? Aquesta nit arribem a la cova de les bruixes i els bruixos. Quan estiguin tots dormint ballarem. Jo sé el malefici que farem. Així ho farem!
I got some here and time my brother said